L'edat mitjana és una de les èpoques de la història més atractives o exòtiques per molts de nosaltres. A molts pobles es fan festes medievals, ambientades en indrets com aquests, que tenen un gran atractiu turístic. I fins i tot, la majoria de contes infantils passen en regnes o comtats plens de castells habitats per prínceps, princeses i cavallers. Però més enllà del mite i la imatge més o menys distorsionada que ens n'hem format en la imaginació, com va ser l'edat mitjana? Com va ser que després d'una època brillant en tots els aspectes, com l'imperi romà, es passés a una època fosca i supersticiosa de gairebé 1000 anys amb una economia i una cultura sota mínims? Avui buscarem les claus de tot això i molt més en el nostre viatge a l'edat mitjana. La majoria d'historiadors consideren que l'edat mitjana comença quan cau l'imperi romà d'Occident, l'any 476, i acaba el segle XV amb l'esclat del Renaixement. Però aquest període de 1000 anys és molt llarg per prendre'l com una sola unitat de temps, així que considerem el segle XI com a frontissa entre un primer període, bàsicament feudal, en què les ciutats i l'economia van a menys i que anomenem alta edat mitjana, i el període final, o baixa edat mitjana, del segle XII al XV, en què les ciutats, el comerç i la cultura tornen a desenvolupar-se. Comencem, doncs, el nostre recorregut en el moment en què cau l'imperi romà. L'any 476, l'imperi romà d'Occident desapareix vençut per diversos pobles germànics que ocupen i disgreguen el territori en diversos regnes. Els ostrogots ocupen Itàlia, els visigots la península Ibèrica i els francs la Gàl·lia. Tot i que els territoris mantenen el llatí i el cristianisme, heredats de l'imperi romà, els pobles germànics imposen les seves formes de vida, molt diferents a les romanes, basades sobretot en la guerra. La inseguretat provocada per les guerres empobreix ràpidament l'economia. Desplaçar-se és perillós, així que el comerç es redueix a mínims. Les ciutats deixen d'estar ben proveïdes i la població urbana emigra al camp, on es pot sobreviure sense haver de mercadejar a partir de l'agricultura i la ramaderia. Però la vida al camp tampoc era segura. Els saquejos eren habituals i a partir del segle VIII una onada d'invasions duríssimes, especialment musulmanes i normandes, feien absolutament imprescindible una protecció professional i especialitzada. Això obligava els pagesos i propietaris de terres a demanar protecció als guerrers, als cavallers, als senyors i al rei, o bé als monestirs, abadies i altres llocs sagrats on poder amagar-se durant un atac. Aquesta protecció només l'obtenien a canvi de les terres que posseïen i de part dels productes que n'obtenien. Era una renúncia gairebé total a qualsevol dret, però pitjor era perdre-ho tot, fins i tot la vida. Així que, progressivament, els propietaris de les terres van anar-les cedint als senyors que podien oferir-los protecció i que cada vegada acumulaven més terres i més poder. Així és com va néixer el feudalisme. El feu, o feudum, en llatí, era l'extensió de terra propietat d'un senyor feudal, el qual la cedia a diferents persones a canvi de productes obtinguts de la terra, d'hores de treball o d'altres condicions. Quan el senyor es comprometia a defensar-lo i aquest ajudar o pagar el senyor, s'establia una relació de vassallatge que anava esgraonadament i en forma de piràmide des dels pagesos fins al rei. Els pagesos eren vassalls d'un petit senyor feudal, que alhora era vassall d'un senyor feudal més gran, i així successivament fins al noble, que era vassall directe del rei i li prometia fidelitat a canvi de protecció.
La societat medieval es dividia, doncs, en tres estaments o grups socials clarament diferenciats. Els nobles, propietaris de les terres i dedicats a la protecció. Els eclesiàstics, també propietaris de terres, però dedicats a l'adoctrinament de la població i a la preservació de la cultura en els monestirs. I el poble ras, pagesos o treballadors, que eren els qui produïen. Tot i que aquests eren la majoria, un 90% de la població no tenien gairebé cap dret, cosa que sovint els movia a revoltar-se. Els pagesos podien ser o bé homes lliures sense terres i vassalls d'un senyor feudal, o bé pagesos de remença que eren homes no lliures a més de ser vassalls d'un senyor feudal. Al contrari del que passava a l'Occident cristià, profundament ruralitzat, els països on la mateixa època s'anava estenent l'islam, la vida urbana, en lloc de disminuir, prenia cada cop més importància, i les ciutats es van convertir en els centres polítics, econòmics i religiosos de l'imperi musulmà. Al voltant de les ciutats i per garantir la provisió d'aliments, s'estenien grans cinturons agrícoles on s'obtenien collites abundants gràcies a tècniques avançades de cultiu. Unes tècniques desconegudes a Europa on la terra rendia poc més que per sobreviure. Encara més espectaculars van ser els avenços que la cultura islàmica va fer durant aquest període, ja que en lloc d'imposar una cultura als territoris que anaven ocupant, el procés era invers. La cultura islàmica integrava els elements més interessants o innovadors dels pobles que anaven conquerint. La cultura islàmica es va formar com una cultura de síntesi, és a dir, fusionant diferents cultures en una de sola. Això va permetre grans progressos en matemàtiques, astronomia, medicina, enginyeria i el camp de la ciència en general. Però també l'art va reflectir la varietat de les seves fonts d'inspiració. Amb tot, l'islam va aconseguir dotar la seva cultura de trets inconfusibles. L'art es caracteritza per l'absència de pintura i escultura i per una arquitectura basada en la combinació de formes cúbiques i semiesfèriques decorades amb motius geomètrics. Potser us pregunteu a quin dels dos cantons es trobava Catalunya en aquell temps, si el feudal o l'islàmic. La resposta és que els dos. Entre el 713 i el 718, els musulmans van ocupar tot el territori català. Però mentre que al nord només van mantenir-s'hi 100 anys, a la resta l'ocupació musulmana va durar 4 segles. I això va acabar creant dues realitats, la Catalunya vella i la Catalunya nova. Després que les tropes islàmiques fossin aturades en la seva expansió per Europa a la batalla de Poitiers l'any 732, l'emperador Franc Carlemany, intranquil davant el risc de noves incursions, va provar de fer arribar les fronteres del seu regne fins a l'Ebre, però va fracassar en l'intent. Des de llavors va dedicar els seus esforços a crear al sud una franja protectora que s'anomenà Marca Hispànica. La marca s'estengué des dels Pirineus fins a Barcelona i es va dividir en 8 cases comtals que depenien de l'imperi franc: Rosselló, Cerdanya, Urgell, Besalú, Empúries, Barcelona, Pallars i Ribagorça. Aquests territoris van constituir el que s'anomenaria Catalunya Vella, en contraposició als territoris al sud de la marca que van quedar en territori musulmà fins a mitjans del segle XII i que, en ser reconquerits, es van anomenar Catalunya Nova. Anem per parts. A finals del segle IX, mitja Catalunya era sota dominació àrab i l'altra mitja rebia constants atacs i invasions perquè la marca hispànica estava mal defensada. La causa és que els comtes, responsables de la defensa a cada territori, eren membres de la noblesa franca que vivien lluny d'aquí. Així que finalment el rei Franc va escollir com a comtes a nobles de la zona. Un nomenament decisiu en aquest procés va ser el de Guifré el Pelós, que a finals del segle IX va reunir sota el seu poder els comtats de Barcelona, Girona, Urgell i Cerdanya i va començar a prendre i tirar endavant decisions pròpies, sense consultar amb els francs, com si en fos independent. És
És precisament en aquest procés en què comença a prendre entitat pròpia Catalunya com a país. No tant en principi per un sentiment patriòtic o nacional, sinó per una qüestió pràctica. Primer, d'autogestió de la defensa, i després, de trencament de vassallatge, quan el rei Franc incompleix la promesa de defensar els territoris catalans. Quan el cabdill musulmà Almansor saqueja Barcelona l'any 985, el rei Franc no acut el reclam d'auxili que el comte de Barcelona, Borrell II, li envia repetidament per repel·lir l'atac. En conseqüència, l'any 988, Borrell II es nega a seguir rendint vassallatge al rei Franc, que no li aporta res a canvi, i s'erigeix com a màxima autoritat dels territoris catalans, coordinant en la defensa del territori els altres comtes, que és a ell a qui ara reten vassallatge. Així és com neix Catalunya com a entitat política independent. Hem dit al principi que el segle XI era la frontissa entre l'alta i la baixa edat mitjana. La ruralització i la crisi econòmica han tocat sostre i comença el procés invers. Les ciutats tornen a néixer i l'economia, els mercats, les rutes comercials tornen a despertar-se. Al principi, al voltant de les abadies o els castells, que havien acumulat diners procedents de rendes i que ara es convertien en centres de consum, al voltant dels quals anaven creixent nous barris anomenats burgs. A mesura que els camins es feien segurs i més transitables, els pagesos acudien cada cop més als burgs a intercanviar els seus productes i van establir-se dies i llocs concrets per fer fires o mercats on cada cop es gestionaven un major nombre de productes i tractes. Així va néixer també la figura del mercader, especialitzat en comprar i vendre amb l'única idea de treure'n profit econòmic, cosa que facilitaria poc més tard l'aparició dels banquers. La ciutat de Bruixes és un clar exemple d'aquesta nova estructura de la baixa edat mitjana. Les ciutats, afavorides per la protecció directa dels reis, en lloc del poder dels nobles a la resta del territori, van deixar de ser únicament centres comercials per convertir-se també en centres de producció d'objectes manufacturats. La feina es feia en petits tallers, oberts al carrer i agrupats en gremis formats per tots els artesans d'un mateix ofici que treballaven a la mateixa ciutat. Els gremis vetllaven per assegurar bones condicions de treball a tots els artesans i una competència digna, aconseguint fins i tot que s'impedís treballar a qui no estés agremiat. En la majoria dels casos, els artesans d'un mateix gremi treballaven al mateix carrer, cosa que va donar nom a molts dels carrers que encara avui es coneixen pel nom de l'ofici que s'hi practicava. Entre els segles XII i XIII apareixen les primeres universitats. El creixement del comerç i l'artesania a les mans de la burgesia, és a dir, dels habitants dels burgs que no eren nobles ni eclesiàstics, va provocar una gran demanda de persones amb estudis, com ara metges, advocats, notaris, juristes o mestres, que no estiguessin vinculats ni a la noblesa ni al clergat, per tal de poder servir i defensar els interessos de la burgesia. Aquesta formació va ser encarregada a les universitats, que van sorgir com associacions de professors i d'alumnes que relacionaven en llatí i utilitzaven el mètode escolàstic, que consistia a discutir un tema fins a arribar a una conclusió. Normalment, a cada universitat, hi havia quatre facultats: arts, dret, medicina i teologia, i s'hi podien obtenir els títols de batxiller, llicenciat i doctor. Tot i que, tant a la universitat com en el camp de la ciència i de les lleis, l'única llengua utilitzada encara fos el llatí, a partir del segle XIII, les llengües nacionals, sorgides de l'evolució del llatí a cada territori, però ja massa diferents de la llengua mare perquè els ciutadans la poguessin entendre, comencen a ser vehicles d'expressió literària. A Castella, Alfons X composa poemes en castellà, i a Catalunya s'escriuen sermons, com les homilies d'Organyà, i cròniques, com les de Bernat Desclot, en les primeres mostres que conservem de català literari.
Però no ens avancem. Havíem deixat Catalunya el 988, quan Borrell II trenca amb els francs per defensar-se millor dels atacs musulmans i els comtats catalans creen una unitat política independent. Com va ser l'evolució del nostre país durant la baixa edat mitjana? El poder musulmà als territoris catalans entra en crisi a principis del segle XI davant d'una superioritat inqüestionable dels comtats cristians, que un cop alliberats del vassallatge al rei franc, actuen com un sol bloc sota les ordres del comte de Barcelona. Després que Ramon Berenguer I aconsegueixi, a través de pactes jurídics, que tots els comtes catalans, excepte els de Rosselló i del Pallars Jussà, quedin supeditats políticament al comtat de Barcelona, els comtes catalans inicien una política d'aliances matrimonials a tot Occitània, als comtats del sud de França i, finalment, amb Aragó, que culmina el 1137 amb la creació de la Corona d'Aragó. El procés d'expansió definitiva dels comtats catalans té lloc en temps de Ramon Berenguer IV, quan es reconquesta tota la Catalunya Nova. El segle XIII és el de la consolidació i expansió de la Corona d'Aragó sota el regnat de Jaume I, que guanya els regnes de Mallorca i València i obre el comerç a la Mediterrània. La política exterior de la Corona d'Aragó, des de l'últim terç del segle XIII, s'orienta a la consolidació del domini comercial català a la Mediterrània Occidental enfront dels rivals genovesos. La presència catalana a la Mediterrània, iniciada per Jaume I, viu el moment més àlgid amb els seus successors, que al segle XIV converteixen Catalunya en la primera potència comercial mediterrània. Pere el Gran, successor de Jaume I de 1276 a 1285, ocupa Sicília. El seu hereu, Alfons el Franc, conquereix definitivament Menorca i Jaume II, que regna del 1291 al 1327. Posa fi als conflictes a Sicília i ocupa Sardenya i els ducats d'Atenes i Neopàtria. Els regnats d'Alfons III fins al 1336 i Pere el Cerimoniós fins al 1387 suposen la plenitud de l'hegemonia catalana, per bé que, des de la segona meitat del segle XIV, els estralls provocats per la Pesta Negra marquen l'inici de la decadència. A la Catalunya medieval, la monarquia és la màxima institució de govern. Però tot i això, el poder del rei queda limitat pel compromís de respectar els costums i les lleis del país. D'aquest compromís sorgeix el pactisme, una forma moral i jurídica que regula les relacions entre el monarca i el regne, representat per les Corts i la Generalitat. La Generalitat es crea el 1359 com a institució encarregada de recaptar els tributs i vetllar per l'execució dels acords votats a les Corts. A la pràctica esdevé la defensora de les constitucions del país i dels seus privilegis davant dels abusos de la monarquia. Paral·lelament, a partir del segle XIII, amb el ressorgiment de les ciutats, es creen institucions de govern municipal, com el Consell de Cent a Barcelona, que defensa els privilegis de la ciutat. A partir de la segona meitat del segle XIV, Catalunya entra en decadència. Els efectes de la Pesta Negra de 1348 li segueixen una època de males collites, fam, terratrèmols i greus conflictes socials tant al camp com a la ciutat. A més, el 1410 mor sense descendència el rei Martí l'Humà, amb el que acaba la línia successòria dels comtes reis del Casal de Barcelona. Dos anys després, i enmig d'una forta polèmica, els representants de la Corona d'Aragó, reunits a Casp, escullen Ferran d'Antequera com a nou rei, la qual cosa suposa l'entronització d'una dinastia castellana a la Corona d'Aragó. Els Trastàmara, desconeixedors de la realitat i els problemes del país, regiran la Corona d'Aragó al llarg del segle XV, un segle de decadència econòmica i constants conflictes sociopolítics al Principat i absència dels propis reis. Al camp, els enfrontaments entre pagesos de Remença i nobles s'agreugen. A Barcelona s'enfronten les oligarquies, representades pels grups polítics de la Viga i la Busca. Generalitat i monarquia també tenen xocs constants que acaben en guerra civil
del 1462 al 1472. La guerra va acabar amb la Pau de Pedralbes, per la qual, d'una banda, Joan II reconeixia les Constitucions de Catalunya i la forma de govern pactista pròpia del país. De l'altra, la Generalitat reconeixia Joan II com a monarca. L'hereu de Joan II, Ferran II, va intentar resoldre els greus problemes heretats de la Guerra Civil. Però la Corona d'Aragó ja no tornarà a tenir la llibertat de moviments que havia tingut durant 5 segles. Ferran II es casa amb Isabel de Castella i seran coneguts com a reis catòlics. Això portarà a la unitat dinàstica entre dos regnes diferents, la Corona d'Aragó i el Regne de Castella, que s'assolirà amb la seva descendència. Una nova entitat que coincidirà en el temps amb la descoberta d'Amèrica, el creixement definitiu de les ciutats i el trencament arreu d'Europa amb el que ha suposat l'edat mitjana durant 10 segles. Cap a l'any 1500 es tanca l'edat mitjana i comença l'edat moderna. Us espero per parlar-ne el pròxim dia. Fins al programa que ve. L'any 476, l'Imperi Romà d'Occident desapareix vençut per diversos pobles germànics que ocupen i disgreguen el territori en diversos regnes. Els ostrogots ocupen Itàlia, els visigots la península Ibèrica i els francs la Gàlia. La inseguretat provocada per les guerres redueix el comerç a mínims i l'economia es col·lapsa. Les ciutats deixen d'estar ben proveïdes i la població urbana emigra al camp. La inseguretat també obliga els pagesos i propietaris de terres a demanar protecció als guerrers, als senyors i al rei, o bé als monestirs i altres llocs sagrats on puguin amagar-se durant un atac. A canvi d'això, van anar cedint les terres i la seva capacitat de treball als senyors, donant pas al que anomenem societat feudal. La societat medieval o feudal es dividia en 3 estaments o grups socials clarament diferenciats. Els nobles, propietaris de les terres i dedicats a la protecció. Els eclesiàstics, també propietaris de terres, però dedicats a l'adoctrinament de la població i a la preservació de la cultura en els monestirs. I el poble ras, pagesos o treballadors, que tot i ser la majoria i l'única força de producció, no tenien gairebé cap dret. Paral·lelament, la cultura islàmica s'anava desenvolupant i expandint amb un model social i cultural oposat al cristià, basant-se en el creixement de les ciutats i el desenvolupament de les ciències, que van experimentar grans progressos en matemàtiques, astronomia, medicina, enginyeria i en la ciència en general, a més de l'art. Els francs intenten frenar les incursions islàmiques, creant una franja de seguretat a la frontera amb els musulmans, que s'anomenarà Marca Hispànica, i que es dividirà en 8 comtats que dependran de l'imperi franc: Rosselló, Cerdanya, Urgell, Besalú, Empúries, Barcelona, Pallars i Ribagorça. Quan el rei franc descuida la protecció d'aquesta franja, els comtes catalans, liderats pel de Barcelona, Borrell II, s'uneixen per compte propi i creen, l'any 988, una entitat política independent que amb el temps esdevindrà Catalunya. A partir d'aquest moment, els comtes catalans estableixen pactes polítics i inicien una política d'aliances matrimonials a tot Occitània, als comtats del sud de França, i finalment amb Aragó, que culminaran el 1137 amb la creació de la Corona d'Aragó. Entre els segles XII i XIII, els camins es fan més segurs i el comerç es reactiva. Es recuperen les ciutats i donen lloc a l'aparició d'una nova classe social, la burgesia. La gran demanda de metges, advocats, notaris, juristes o mestres que no estiguessin vinculats ni a la noblesa ni al clergat per tal de poder servir i defensar els interessos de la burgesia fa que s'impulsi la creació de les primeres universitats. En aquest moment, les llengües nacionals sorgides de l'evolució del llatí a cada territori comencen a ser també vehicles d'expressió literària.
El procés d'expansió definitiva dels comtats catalans té lloc en temps de Ramon Berenguer IV, quan es reconquesta tota la Catalunya Nova. Al segle XIII, Jaume I guanya els regnes de Mallorca i València i obre el comerç a la Mediterrània. Els regnats d'Alfons III fins al 1336 i Pere el Cerimoniós fins al 1387 suposen la plenitud de l'hegemonia catalana, per bé que, des de la segona meitat del segle XIV, Catalunya entra en decadència. A la Pesta Negra de 1348 li segueix una època de males collites, fam, terratrèmols i conflictes socials tant al camp com a la ciutat. El 1410, la mort sense descendència del rei Martí l'Humà acaba la línia successòria dels comtes reis del Casal de Barcelona, que seran succeïts en el poder per la monarquia castellana de la dinastia Trastàmara. Ferran d'Antequera i Joan II intentaran abolir les lleis i costums catalans, fet que derivarà el 1462 en una guerra civil. L'hereu de Joan II, Ferran II, es casa amb Isabel de Castella, formant una nova entitat política, la monarquia hispànica, que coincidirà en el temps amb la descoberta d'Amèrica i el creixement definitiu de les ciutats. Els vols de l'any 1500 es tanca l'edat mitjana i comença l'edat moderna.